Hola, matestuberos! Anem a realitzar uns quants exercicis d'interès simple i interès compost, vale, per assolir una mica aquests conceptes. Llavors, anem amb el primer exercici, que ens diu: en quina quantitat es transformaran 4.000 euros invertits a un interès simple del 5,5% anual durant 9 anys? Llavors, primera cosa que ens hem de fixar: interès simple. Això ja ens ha de fer pensar en la fórmula del capital amb interès simple, que si us en recordeu era capital final igual a capital inicial per 1 més l'interès partit 100 multiplicat pels anys. Això és el primer amb el que hem de pensar. Després, hem de fer un sumari de les dades que ens donen. Llavors, en quina quantitat ens transformaran 4.000 euros invertits? És a dir, capital inicial 4.000 euros. Què més? Interès simple. L'interès és del 5,5%. Durant 9 anys. El temps ens estan donant. 9 anys. Perfecte. Llavors això, bufar i fer ampolles. Hem de substituir aquestes dades a la nostra fórmula. Llavors el capital final, que serà 4.000 per 1 més l'interès, que hem dit que era un 5,5 partit 100 pel temps, en aquest cas 9 anys. Bueno, ara ja tenim la fórmula escrita i el que hem de fer és introduir això a la calculadora amb molta cura, és a dir, sense equivocar-nos. Llavors, el primer que hem de fer sempre és el parèntesis. I abans de sumar l'1 hem de fer aquesta multiplicació. Les multiplicacions sempre van primer. Llavors, si fem aquesta multiplicació, 5,5 per 9, dividit entre 100, això ens dona que això és igual a 4.000 multiplicat per 1 més 0,495. Següent pas, fer la suma. 4.000 per 1 més tot això, que és que 1,495. I ara multipliquem. Multipliquem 1,495 per 4.000. I dona 5.980 euros. Llavors, a la pregunta en quina quantitat es transformaran aquests diners, es transformaran en 5.980 euros. Primer exercici vist. Anem amb el següent. Quina quantitat de diners haurem d'ingressar en una entitat bancària al 5% anual durant 5 anys per obtenir un capital final de 30.000 euros? I què diuen? Els interessos es retiren al final de cada any. Llavors, si us fixeu, aquí no ens estan dient si és interès simple o compost, però ens diuen que els interessos es retiren al final de cada any. Llavors, si els interessos es retiren, és a dir, que no els tenim en compte a l'inici de l'any següent, això implica interès simple. Si teniu algun dubte amb això, us recomano que mireu el vídeo que parla de la diferència entre l'interès simple i l'interès compost. Llavors, tenim clara que hem d'utilitzar la fórmula de l'interès simple, que quina era? Doncs capital final igual a capital inicial per 1 més l'interès partit per 100 i tot multiplicat pel temps. Ara que ja sabem la fórmula que hem d'utilitzar, hem de pensar en quines dades ens està donant l'enunciat. Què ens diu? Que l'interès és del 5%. Què més? Durant 5 anys, és a dir, el temps són 5 anys. Per obtenir un capital final, és a dir, capital final
són de 30.000 euros. Llavors, què ens estan preguntant? Quina quantitat de diners hauríem d'ingressar? És a dir, ens estan preguntant el capital inicial. Això és el que hem de trobar. Pues vamos a ello. Substituïm les dades que ens dona l'enunciat, que en aquest cas és 30.000, ha de ser igual al capital inicial, que és el que volem saber, per 1 més l'interès, que és un 5% partit per 100, per els anys, que són 5 anys. I ara, si us fixeu, tenim una equació de primer grau amb una incògnita, i això ho sabem fer. Simplement hem d'evitar posar-nos nerviosos i anar pasito a pasito. Llavors, 30.000 serà igual a què? Això d'aquí. Primer que hem de fer? Les multiplicacions. Les multiplicacions s'han de fer abans que les sumes, recordem. Llavors, el capital inicial ens queda igual per 1 més... Quin és el resultat d'aquesta suma? 5 per 5 dividit entre 100. I això què és? 0,25. 30.000 ha de ser igual a capital inicial per 1,25, no? 1 més 0,25, 1,25. Això escrit d'una altra manera, no? Podem dir que és 30.000 és igual a capital inicial per 1,25, és a dir, 1,25 capital inicial. I ara això d'aquí ja és fàcil, no? Com aïllaríem el capital inicial? Doncs si l'1,25 està multiplicant el capital inicial, passarà a l'altre cantó fent l'operació inversa. Que quina és la inversa de la multiplicació? La suma. La divisió. És a dir, 30.000 partit 1,25. I això serà igual al capital inicial. Si fem aquesta divisió, això què ens dona? 30.000 dividit 1,25, això ens donaria 24.000 euros. Per tant, la resposta d'aquest problema és que necessitaríem ingressar 24.000 euros per obtenir 30.000 euros després de 5 anys al 5% d'interessos. Següent problema. Una persona ingressa en un banc un capital de 4.000 euros al 6% d'interès compost. Quan li retornaran al cap de 10 anys? Primer, el que hem de detectar, interès compost. Llavors, això ja ens ha de fer pensar en la fórmula de l'interès compost. Aquestes fórmules les hem de saber de memòria. Capital final igual al capital inicial per 1 més l'interès partit per 100 i tot això elevat al temps. Ara què? Sumari de les dades que ens donen. Què ens donen? Capital inicial de 4.000 euros. L'interès del 6%. Durant quant de temps? 10 anys. Amb aquestes dades substituïm a la fórmula i sabrem el capital final, és a dir, els diners que ens queden al final d'aquest any, d'aquests 10 anys. Això seria capital final igual a què? 4.000 per 1 més l'interès partit per 100 i tot elevat a 10. I ara és molt important no equivocar-nos amb els càlculs. Llavors, primer que hem de fer? El parèntesis. 6 partit 100, què és? 0,06. I això li hem de sumar 1, per tant ens queda 1,06 i això elevat a 10. Ara, substituïm a la calculadora 1,06 elevat a 10. I el que ens doni, que ens dona 1,790847, això ho multipliquem per 4.000. I tindríem el capital final, que són 7.000
163,39 euritos que tindrem al final de 10 anys. Aquesta seria la resposta d'aquest problema. Un altre. En quants anys 5.400 euros col·locats al 5% d'interès compost es convertiran en tant? Llavors, primer pas, detectar què diuen interès compost. Per tant, hem de pensar en aquesta fórmula d'aquí. 1 partit 100, tot elevat al temps. Següent pas, fer sumari de les dades que ens donen. Llavors ens donen 5.400 euros col·locats al 5% d'interès tal. Això és capital inicial, no? Igual a 5.400 euros. Interès del 5%. I volem que es convertiran en un capital final, no? De 6.250 euros. I si us fixeu, ens estan demanant en quants anys. És a dir, hem de trobar aquesta T d'aquí. Hem d'aïllar el temps. Llavors, no ens posem nerviosos. Com es fa això? Com es fa? Anem a veure-ho. Anem a substituir les dades. Capital final, 6.250 euros. Això ha de ser igual al capital inicial, que és 5.400 euros. Tot això multiplicat per 1 més el 5% d'interès partit 100 i elevat al temps. I ara què hem de fer? Hem d'aïllar aquesta T d'aquí, el temps. Necessitem saber aquest valor. Llavors, vamos a ello. 5.400, que està aquí multiplicant, passarà a l'altre cantó dividint, no? Llavors, què ens queda? 6.250 partit 5.400. I això serà igual a 1 més 5 partit 100 elevat al temps. Què més podem fer? Podem reduir això d'aquí. 5 partit 100, què és? 0,05 més 1, 1,05. Llavors, 6.250 dividit entre 5.400, això podem treure un 0 i dir que són 625 partit 540, això serà igual a 1,05 elevat a t. Un cop arribem aquí, presteu molta atenció ara, un cop arribem aquí, com despegem la t, no? És a dir, aquesta t com la baixem? Necessitem aïllar-la de l'equació. Llavors aquí hem de recordar una propietat dels logaritmes. Ja sé que ara ja us esteu posant nerviosos pels logaritmes, que són difícils. No passa res. Penseu que el logaritme d'un nombre elevat a x és igual a x pel logaritme d'aquell nombre. Llavors, si nosaltres apliquem el logaritme a les dues bandes de l'equació, ens baixarà la t. Llavors, anem a veure-ho pas a pas. Borraré aquesta part d'aquí i pujaré l'equació a dalt per veure això pas a pas, que és molt important. És molt important. Llavors, sabent això d'aquí, aquesta propietat dels logaritmes, si ara nosaltres apliquem el logaritme als dos cantons de l'equació, què ens quedaria? Logaritme de la fracció, 625 partit 540, igual al logaritme de 1,05 elevat a t. Llavors, això d'aquí, amb això que ens queda aquí ara, apliquem aquesta propietat d'aquí. Llavors, si l'apliquem, què ens queda? Doncs que el logaritme, això d'aquí, que serà igual a t per logaritme de 1,05. Això queda igual. Aquesta part queda exactament igual. I ara ja podem aïllar la t. Aquest logaritme que multiplica la t
passarà a l'altre cantó dividint. Llavors, què ens quedaria? Logaritme de 625 partit 540, i ara aquest que està aquí multiplicant passa dividint, partit el logaritme de 1,05. Això serà igual a la t. I ara només falta que substituïm aquests valors a la calculadora. Llavors, hem de fer primer el logaritme de dalt i després dividir i el logaritme de baix. Llavors, això què dona? Anem a veure. Logaritme de parèntesis 625 dividit 540 i això dividit pel logaritme de 1,05. Això dona 2,996, és a dir, la t ha de ser 3 anys. I aquest és el nostre resultat. Visto! Si us heu quedat una mica amb dubtes sobre aquest exercici, us recomano que el practiqueu i que tingueu en compte aquesta propietat d'aquí. Anem a veure l'últim exercici de càlcul d'interès. Interès compost, interès simple. Aquest torna a ser un exercici d'interès simple. Aquest torna a ser un exercici d'interès compost. Llavors, a quin tipus d'interès compost hem d'invertir 9.250 euros perquè en 12 anys generin uns interessos de 850 euros. Primer de tot, interès compost. Llavors, capital final serà igual al capital inicial per 1 més l'interès partit per 100 i tot elevat al temps. Vale? A quin tipus d'interès, tal, hem d'invertir aquests diners, no? Llavors, capital inicial serà igual a 9.250 euros perquè generin uns interessos de 850 euros. Llavors, quin serà el nostre capital final? Si sabem que guanyarem 850 euros, serà el nostre capital inicial més els 850 euros. Aquest serà el capital final. Si sumem això, 9.250 euros més 850, això ens dona un capital final de 10.100 euros. I ens estan preguntant quin tipus d'interès tindrem. Llavors, tenim les dades, sumari de dades. No ens oblidem que ens diuen que el temps és 12 anys. I ara, un cop tenim les dades aquí resumides, és tan senzill com substituir l'equació. Llavors, capital inicial, 9.250 euros per 1 més l'interès, que és el que ens demanen, partit 100, elevat al temps, que són 12 anys. I això és igual al capital final, que són 10.100 euros. I ara ja ens queda una equació d'una incògnita. I que això ho sabem resoldre, amb paciència i sense posar-nos nerviosos. Primer pas. El 9.250 euros està multiplicant. Llavors, pot passar a l'altre cantó dividint. I què ens queda? Ens quedaria 1 més l'interès partit 100 elevat a 12 seria igual a 10.100 euros partit 9.250. Ara, següent pas, treure aquesta exponent, no? Aquest 12 que tenim aquí, l'hem de treure. Llavors, quina és la inversa d'una potència elevada a un nombre? Doncs serà l'arrel d'aquell nombre, no? Oi que x al quadrat, la seva inversa és l'arrel de x? Doncs si tenim un nombre elevat a 12, la seva inversa serà l'arrel de 12. I ja està. És tan senzill com això. Tenir clar
les propietats de l'àlgebra. Llavors, la inversa d'aquest nombre hem dit que és l'arrel de 12, així que l'apliquem als dos cantons. I què ens queda? L'arrel de 12 aquí, de 1 més i partit 100, tot això està elevat a 12, és igual a l'arrel de 12 de 10.100 partit 9.250. Llavors, què? Ara què? Això i això se'n va. I ens queda 1 més i partit 100 igual a l'arrel de 12 de 10.100 partit 9.250. És molt important que poseu l'arrel fins al final, perquè si no després no sabrem fins a on arriba l'arrel i ens podem equivocar amb els càlculs. Ara continuem aïllant. Llavors aquest 1 passarà a l'altre cantó restant. Aquest 1 que està aquí passarà a l'altre cantó restant. I ara què ens queda? I partit 100. Llavors un cop més aquest 100 que està aquí dividint, el tenim aquí dividint el 100. A veure, l'agrupem, el 100 que està aquí dividint. Com passarà a l'altre cantó? El 100 passarà a l'altre cantó multiplicant, i que és molt important que tingueu en compte que multiplica a tota l'equació, a tota. Quan un terme passa a l'altre cantó, afecta sempre a tota l'equació. Llavors l'interès serà això que tenim aquí. I ara, el més important, no equivocar-nos amb el càlcul amb la calculadora. Així que, substituïm a la calculadora i què fem? Fem 10.100 dividit entre 9.250. El que ens dona això, li fem l'arrel de 12. I en això li restem 1 i ho multipliquem per 100. I ens dona un interès del 0,73%. Un interès molt baixet. Llavors, si algú de vosaltres té dubtes de com fer aquesta arrel a la calculadora, fixeu-vos amb la vostra calculadora i segurament teniu una tecla que té aquesta forma d'aquí. Llavors el que heu de fer és posar el 12, després apretar aquest botó i després posar el valor que volem, al que li volem fer l'arrel. Llavors, si la vostra calculadora té la tecla ANS, que és posar la solució anterior, anteriorment heu calculat aquesta fracció, llavors poseu aquí el resultat de la fracció. I això li piqueu a l'igual i us donarà el resultat. Llavors, per qui vulgui saber si ho ha fet bé, aquesta operació, aquesta arrel d'aquí dona 1,00735289. I bueno, fins aquí uns quants exercicis d'interès. Si teniu dubtes podeu escriure comentaris i si teniu algun exercici en concret l'intentaré resoldre tan aviat com pugui. Ànims!